Aquest conte es diu El poder d'en Jan. En Jan cada dia feia el mateix. S'aixecava del llit on sempre dormia amb el seu osset Teddy, es menjava un gran bol de cereals i anava a l'escola. Li encantava anar a l'escola. Cada dia feia un munt de coses noves. Jugava amb els amics i, quan tenia una estona lliure, feia puzles. Al sortir, berenava un entrepà per agafar forces i anava a jugar al parc. Quan arribava a casa, es dutxava, sopava i cap a dormir. Aquella nit sentia la televisió des de la seva habitació. Sentia notícies sobre un tema, el coronavirus. No havia sentit mai aquell nom, no sabia què era. Al final, es va dormir. L'endemà es va aixecar, es va menjar un gran bol de cereals i quan va anar a l'escola la va veure tancada. No s'ho podia creure. Estava molt trist perquè no podria jugar amb els amics. De sobte, els va parar un policia i els hi va dir que a partir d'ara s'havien de tancar a casa durant 15 dies. No podien anar ni a l'escola, ni al parc, ni a casa de ningú. Només podia sortir la mare o el pare a comprar i amb guants de làtex posats. En Jan es va enfadar perquè no podia fer res. A casa s'avorria i tot per culpa del coronavirus, que no sabia ni què era. Els pares li van explicar que era un virus que es contagiava molt fàcilment i que per protegir-se a ell i als altres s'havien de quedar per un temps a casa. Durant el primer dia a casa, el Jan va descobrir que el seu pare era un gran narrador. Li explicava històries fantàstiques sobre pirates, bruixes, herois i heroïnes. El segon dia va descobrir que la mare era una gran pintora. Va decorar tota l'habitació amb dibuixos d'animals que més els agradaven. El tercer dia va descobrir que la seva germana petita era una gran constructora. Era capaç de fer castells amb peces, cabanes amb teles i casetes amb caixes de cartró. S'ho va passar d'allò més bé aquells dies. Llavors, un dia es va preguntar: i jo? Què sé fer? Amb què els puc ajudar? Jo no sé fer res d'especial. Mentre pensava això, va anar cap al menjador. Allà va veure els pares parlant per telèfon. La mare parlava amb l'avi, que necessitava ajuda amb la compra. Quan va acabar de parlar per telèfon, la mare es va seure una mica trista i el Jan li va donar una abraçada. De sobte, se li va passar la tristesa i van començar a preparar galetes. Menjant galetes, la germana es va cremar perquè se l'havia posat massa ràpid a la boca i el Jan li va donar una abraçada. Els dos es van posar a riure de seguida i allà va descobrir que sabia donar unes grans abraçades que curaven les tristeses i donaven alegria. Molt content d'aquells dies en què va conèixer la seva família i a ell mateix, va arribar el moment de tornar a l'escola. S'havia acabat el perill del coronavirus i tot tornava a la normalitat. Primer no hi volia anar, però quan va tornar i va veure els seus amics a la porta, tot va tornar a ser com abans. Només amb una petita diferència, tots havien descobert el que sabien fer, els seus poders.